Els treballadors del sector públic de la comarca se sumen a la convocatòria de vaga d'avui i ho han fet de diverses maneres, a través de concentracions al carrer, aturades o manifestacions. El seguiment ha estat desigual en funció del sector. Tot i això, els sindicats calculen en un 70% el seguiment d'aquesta vaga al Maresme. A Mataró, els treballadors de diversos organismes públics s'han reunit als voltants de l'estació per marxar cap a Barcelona. Funcionaris del Consell Comarcal del Maresme, de l'Ajuntament de Mataró i els seus organismes autònoms o centres cívics són alguns dels que han volgut reivindicar-se a la manifestació central de la plaça Universitat de Barcelona. Avui és amb la forma de les treballadores i treballadors de la funció pública, però és que demà serà ja la resta de població. Només cal veure el que ha decidit la senyora Merkel a Alemanya. Llavors, clar, com que entre tots hem de cobrir aquest gran forat, aquest gran despesa que hi ha hagut, doncs ara els senyors de peu i les senyores haurem d'estrènyer-nos el cinturó. En tot cas, jo no el portava gaire ample, i com dic jo a tothom, no? Però bé, llavors, en tot cas, la catàquia... Ara mateix estem pagant justos per pecadors. Creiem que som nosaltres els que més fàcils es poden tocar, els que acabarem absorbint tot el deute que han adquirit les entitats financeres, i per això, perquè els propis treballadors no tenim la responsabilitat i creiem que fins ara hem fet bé la nostra feina, els que no podem assumir la retallada del nostre sou. En total, prop de 400.000 persones estaven cridades a la vaga de funcionaris. A la capital catalana s'han sentit xiulets i s'han pogut veure pancartes reivindicatives. Segons els sindicats, unes 700.000 persones han sortit al carrer de Barcelona per protestar contra les mesures aprovades per la Generalitat i el govern espanyol.